I ara sí, primer premi per la classe de quart. I serà per la poesia Estereotips, escrita per The Cowboy. Un fort aplaudiment per Leo. Estereotips. Els estereotips hem de trencar pel nostre cervell salvar. Les nenes poden jugar a futbol tant com un nen col·lecciona l'ol. Qui digui que els videojocs són per nens significa que no ho entén gens. Si els nens portessin vestits, estarien ben eixerits. A un nen li pot agradar el rosa i no ha de passar cap cosa. Tant els nens com les nenes poden plorar i ningú els ha de criticar. Que les dones són menys importants? Les persones que pensin això són molt irritants. Ara farem la foto